Amb la finalitat de crear més espais verds i saludables, desenes de veïns de Campredó van sortir al carrer per plantar desenes d'arbres. En aquesta ocasió van centrar-se al voltant del camp de futbol. Fem una plantada d'arbres que està patrocinada per la ICACA, de la qual li volem donar les gràcies, i el que estem fent és plantant arbres mediterranis al voltant del poble per a fer una zona verda que envoltarà tot el que és el camp de futbol i el que serà el nou centre cívic. Si l'objectiu d'aquesta plantada era millorar i convertir en zona verda l'entorn que va del camp de futbol fins al centre cívic, també ajuda a crear vincles entre els veïns. La propera trobada té l'objectiu de netejar una zona del bosc de Ribera. La propera, això que tenim pensada és una altra neteja a un bosc de Ribera que ha passat el que vam fer el mes de desembre, que el farem, jo crec, que és el mes de maig. El projecte s'emmarca dins de Reviscolem l'entorn de Campredó i al desembre de l'any passat ja es va realitzar una acció que en aquell moment va servir per recuperar una zona de bosc de Ribera malmès pels darrers focs provocats.